quan verbalitzes per primera vegada que ets gay, no? És a dir, que la primera vegada que vaig dir soc gay, saps que és un punt de no retorn, perquè després ja no dius, no, mira, que és que no ho era, saps? En el momento que se lo dije, se le cayó el mundo encima. Y penso, esta tía está loca, o algo así, ¿no? Del que recordo en aquell moment, sí que jo abans de tot això no era feliç. Hi havia alguna cosa a la meva vida que no quadrava, ¿vale? Que tot m'anava bé i a vegades sempre pensava, hosti, ets una persona que tot et va bé perquè tot m'anava bé. Menys això, i mai era completament feliç. Em va impactar molt una mare que em va dir que era molt important que els teus pares sapiguessin realment com tu eres, no? I això també em va fer pensar que potser era realment el que a mi em passava, ¿no? Que realment no em coneixien. Bueno, creo que ahora lo llevo muchísimo mejor porque cuando comencé a pensar de que podría ser gay, ni lo quería aceptar y, incluso intenté salir con una chica, pero eso no funcionó para nada. Y siempre, bueno, yo me intenté esforzar en la medida que fue posible y tuve novios, pero lo que es eso para mí pues era antinatural y como es antinatural pues se murió. Hasta el día que decidí, pues, oye, ser un poco valiente i... I llavors jo estava mirant la tele amb la meva germana, amb la Marta, i li dic, hosti, t'haig d'explicar una cosa que he viscut a París i tal. Diu, sí? Dic, sí, no sé, és que he pensat molt perquè no estava bé, tal qual, i no sé, tinc com la sensació que potser també... Jo sempre deia potser també, Potser també m'agraden els homes, que no sé si m'agraden més els homes o les dones. Es muy fuerte, una cosa que tú sabes que tú eres así. Llavors va venir la Marta a l'habitació, estàvem tots tres allà, i llavors dic, bueno, els hi haig de dir als papes, i la Marta, anem a despertar els pares, i la Ruth, no! Eres así, que has nacido así, lo repetiré 25.000 veces. Llavors no cal fer veure coses que no són, no? Dius, bueno, doncs m'ho estàs passant malament, ho entenc, però tampoc em sentiré culpable per això, perquè, bueno, la situació és aquesta i jo no us he fet cap res per fer-vos mal, no? A partir d'aquí és la situació que tenim i l'hem d'assumir, no? Doncs, bueno, però a casa en parleu. No, parlem. A casa teniu revistes. No, tenim revistes. A casa veieu pel·lícules de temàtica. Que els protagonistes són homosexuals. No. Doncs aleshores ho porteu bé. Jo em pensava que sí que ho portava. Jo em pensava que sí que ho portava bé, no? Aleshores és quan jo dic, bueno, pues, què s'ha de fer? Cuando Cristina nos dijo que era lesbiana, que nos pareció que algo pasaba, pero nos lo abocó así, porque claro, quiero hablar con vosotros, ese quiere hablar con vosotros, algo pasa. Lo dijo, sí. Y efectivamente algo pasa, y algo gordo para nosotros, para ella no, un estado natural de la persona. Nos lo dijo, bueno, pues nos quedamos, como he dicho, pues sin palabras. Las únicas palabras que me salieron de dentro, no te preocupes, hija mía, iremos al médico, un psicòleg, lo que haga falta. Llavors els tens que explicar la realitat, que l'única diferència que hi ha entre el meu fill Àngel i el meu fill Jordi és que un s'enamora dels homes i l'altre s'enamora de les dones, i no hi ha res més. Yo me pongo en la piel de ella y la verdad que, bueno, me sabe mal que creo que sufrió muchísimo, hasta que me lo comentó. Però la seva postura personal va ser d'una valentia extraordinària i això, doncs, és el que, evidentment, és la seva aportació principal i el que, doncs, demostra que en aquests casos la postura personal és molt més important que els pares i que la postura o la pressió dels pares i que realment els pares el que hem de fer és aprendre dels fills. Evidentment, ara, avui dia, veuen que la Cristina que era abans és la mateixa cara, que si vull tindre fills tindré, si em vull casar em casaré. És una responsabilitat molt gran. Ser pare sol no voldria ser-ho, crec que a nivell ja pràctic, organitzatiu, és molt difícil, i per tant he de trobar la persona amb qui d'entrada pensi que puc tenir un futur. Pero bueno, haciendo una reflexión de cómo espero que pueda vivir él, supongo que vivirá, o deseo que viva, que sea, bueno, que encuentre una pareja, que más o menos viva en pareja, que sea feliz,
que quizás adopten hijos o no. Primero que encuentre novio, no? Per mi em va ajudar a entendre, i per això n'he estat sempre una gran defensora, el món dels sentiments, de l'enamorar-se, que enamorar-se no és un tema exclusiu de les parelles heterosexuals, que ho podem viure amb la mateixa riquesa i amb la mateixa il·lusió, dos nois o dues noies. Per mi va ser com... A veure, vaig tenir l'escola de l'amor a casa. A mí me gustaría que se casasen los dos, tanto el mayor que es hetero con su novia como Alex. Me gustaría que se casase con un chico, pues ¿por qué no? En cap dels moments un pensa que el seu fill serà gay. D'entrada perquè et penses que és un tema d'adults. Sempre t'has dit que és un tema que un decideix o no decideix. Jo crec que alguna vegada ho havíem comentat que podia ser gay. El que passa que no ho sabíem. Jo tinc 2 filles i un altre fill, però amb aquestes 2 filles doncs, havíem arribat a veure una pel·lícula tots 4 i comentar quin noi ens agradava. Clar, tots discutíem sobre el noi que ens agradava. Y dice, es que esto es normal. Y claro, yo que, ¿cómo va a ser normal esto? Esto no es normal. Sí, hombre, sí, pero que no es normal. Y yo lo negaba. Total, hoy es normal. Si hoy es normal, era ayer y antes de ayer y el otro. A veure, probablement, o almenys jo ho dic, no hauria triat que el David fos gai, perquè jo també, a vegades, quan ara passo pel carrer i veig pares de l'edat del David, un que tinc allà al davant de casa, que més era company del David, i el veig al matí cap a l'escola amb el cotxet amb les 2 criatures, jo penso que aquest camí és molt més difícil pel David. I a vegades em dol. Vull dir, jo no hauria triat que ho fos, però ho és, i sé que això és així. Llavors, vull dir, doncs, jo penso que m'ha enriquit, he conegut un nou món, m'ha donat a veure com l'oportunitat inclús de comprendre altres realitats. Tinc que agrair que sigui gay. Sí, a mi que ell sigui gay m'ha fet millorar molt com a persona. Vull dir, jo sóc molt més obert, admeto millor la diversitat, vull dir, i deixat de ser machista. Cuando haces el esfuerzo de decir hay que afrontar esto y ves la reacción de toda tu familia, es cuando dices qué tonta he sido de no haberlo dicho antes, y muchas veces lo he pensado, pero... Bueno, pues tengo un hijo de 8 años, que desde que tiene 1 año y medio o así, que a raíz de una amiga las hijas de una amiga mía traían muñecas a casa y a él, bueno, pues le encantaban las muñecas. Y desde que empezó a hablar ya pedía muñecas para los Reyes, para su cumpleaños, y en las tiendas también pedía muñecas y yo le compraba las muñecas. Al principio la familia le hacía mucha gracia porque era muy pequeño, pero a medida que el niño ha ido haciéndose más grande y su idea de las muñecas se ha acentuado más, hay partes de la familia que no lo entienden. Durante 3 años él estaba sufriendo acoso en el colegio. Entonces, claro, me dijo que eso, durante esos 3 años le habían quitado su identidad. No le llamaban Alex, le llamaban el maricón. Posar un nano en edat de formació amb aquesta situació tan i tan greu de fer el culpable és molt arriesgada i se'n surten sense saldar cap preu la gent molt valenta, els de molta gran personalitat. Però és que aquesta primera il·lusió no pot ser per héroes. Aquesta primera il·lusió és per tots, ¿no? Y él por eso se sorprendía de que le dijeran maricón. Decía, ¿pero por qué me dicen maricón? Si yo no sé si me gustan los chicos ni las chicas, mamá, yo no lo sé. Y la pena que tengo es esa, que lucho contra algo que yo no sé ni si va a pasar. Que tenir un fill gay i una filla lesbiana et dona tant que cap hetero és capaç de donar-t'ho, perquè de tots els que érem allà, ningú va tenir que exposar-se en cap moment ni amb aquesta valentia, ni amb aquest risc, ni despullar-se sentimentalment com ell. No ho ha fet ningú. Aleshores penso que això és d'un valor que em mereix molt respecte i, a més, un compromís tàcit de dir a tothom, sobretot a les parelles joves, no pressuposeu l'heterosexualitat del vostre fill. Que us faci molta il·lusió que 2 nens s'estimin i 2 nenes s'estimin. Perdeu la por. El més bonic i el fonamental per a l'ésser humà és que tingui la capacitat d'estimar. No aneu tallant el camí en les ales, que l'amor és l'únic que ens fa homes i persones. No tinc res més a dir. Va ser un dia màgic.